Bon dia. Doncs ara mateix tots els vols de sortida i 7 d'arribada pateixen retards. A les 12 d'aquest migdia, Controladors Aeris ha publicat un tuit al seu compte anunciant que l'espai aeri de l'aeroport d'Eivissa quedava inoperatiu per unes maniobres militars. Recordem que des de dimarts a Eivissa hi ha 600 militars que participen en un exercici per millorar la coordinació entre l'armada i els exèrcits de terra i aire simulant un atac aeri a l'illa Pitiusa. Molts de passatgers que anaven a embarcar però desconeixien aquesta situació. El mío retrasado, sí, 40 minutos aproximadamente. Creo que la conexión Barcelona-Ibiza, pues al haber muchos vuelos, pues con que uno vaya mal ya por la mañana, a lo mejor ya parte con que todos vayan retrasados. Sí, 2 horas de retraso, venimos de Valencia. Subieron al avión y pues nos estuvieron ahí como 1 hora y algo, hasta que despegamos.